¿Qué está pasando? No estoy entendiendo nada. Ajudeu-me, sisplau. El número de la policia. 091. Sí? O 112, el que vulguis. Ajudeu la policia, m'estan agafant. Que m'estan agafant. El podeu deixar anar, sisplau? No, un moment. Pues és que Sisplau, Un moment. Si sou policies, identifiqueu-vos. identifiqueu-vos ara mateix. Que algú el gravi, sisplau, ja, Graveu, graveu, Identifiqueu-vos. graveu, Us ho diré. que s'identifiquin. Identifiqueu-vos ja. S'identifiquem ja. Que us ho Deixeu-me, identifiqueu. deixeu-me. Identifiqueu-vos. Fora! És il·legal. Identifiqueu-vos ja. No esteu sabent escoltar. Que us identifiqueu, això és il·legal. Identifiqueu-vos com a policia. Identifiqueu-vos. Graveu-lo! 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 Identifiqueu-vos com a policia. Graveu-lo! No és... Jo no he fet Us heu res! d'identificar. M'han començat a perseguir! En sèrio! Mireu-lo! Mireu-lo bé! Mireu-lo qui és! Que l'identifiquin! Deixeu-me en pau! Què feu? Què feu? Deixeu-me en pau! Deixeu-me en pau! Però si jo no estic fent res, ¿Qué haces con este tío? però si han sigut ells que m'estan... Deixeu-me en pau! Deixeu-lo en pau. No són maneres. Deixeu-me! No són maneres. Què feu? Per què heu fet tot això? Però deixeu-me en pau! M'estan perseguint! Deixeu-me en pau!